Hem vingut a dormir a un refugi de muntanya. Som al Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, a 2.200 metres d'alçada, al Ripollès. I aquí només s'hi arriba caminant. Els nostres amics. L'aventura comença aquí. Això és un pàrquing que hi ha a la carretera que puja a Vallter, que està allà dalt. I aquí comença el caminet cap al refugi. Aquí cadascú porta una motxilla, En Blai porta la roba, l'Elna entrepans i jo porto els sacs. Tenim un recorregut de 25 minuts, 700 metres. Fàcil, fàcil, fàcil. La caminada que el cartell posava que es feia en 25 minuts, nosaltres l'hem fet en 3 quarts d'hora. Però amb ella, que l'ha pujat tota, Que l'has pujat tota la pujada. Saps què vol dir això? Que t'has de treure les sabates i agafar unes crocs. Aquest és el número. Un cafè. Vinga, anem a l'habitació. És la Balandrau, ens han dit. Vinga. Aquesta és la nostra habitació. Balandrau. Són habitacions de 6. Ells ja han triat el dormirant amb les lliteres. I trobareu coixinera i manta. I si voleu portar llençols, cobrellits, sacs de dormir i les vistes d'avui. Bueno, ja ens hem instal·lat, Nosaltres sí que hem portat el llençol de sota per no dormir directament al matalàs, els sacs. Mata, que és el tot? Ara, a més, plou. Mata, que és el tot, sisplau. Sí, que descansarem una miqueta. Hi ha una dutxa. Aigua calenta, però s'ha de donar la clau. Ara plou. Així que baixarem la caixa dels jocs. Oh, mira. Mira, un domino d'animals, té. No vull. No sé com jugar. Però és un domino. Agafem l'altra caixa. El refugi d'Illa Ter pertany al Centre Excursionista de Catalunya i des d'aquí surten moltes excursions. Bastiments, Gra de Frajol, Núria, el Balandrau. I dada important també, una miqueta més amunt, hi ha el naixement del riu Ter, que és aquest. I el d'allà al fons és el pic de Bastiments. Que bonic! Hola! Quatre, mira. Aquest solet! Després de la pluja. Mira, l'antic refugi, que ara està en runes, està una miqueta més amunt, ja no en queda res, va ser el primer refugi de muntanya a Espanya. Està molt a prop del naixement del riu Ter, 2.393 metres d'alçada, i va ser utilitzat durant la Guerra Civil pel cos de tropes alpines de la Generalitat com a punt de control de fronteres. Ah, super! Quina pinta aquests macarrons, Espera't. Té molta gana, oi? Sí. Vull macarrons. T'apropo amb la cadira. Uau! Malo, sincera, Carla. Això sí que és menjar de refugi, Escolar, que estan menjant els cigrons de cullerades. Boníssim. Oi que sí? Estan bons? I aquí al Sobirana som més de pasta i pollastre. T'agraden molt? No n'hem deixat ni rastre, T'han agradat els cigrons? Sí, i
ja sé que també m'agrada. I ara iogurt. I aquí quan acabem, portem els plats a la cuina. Després de sopar, hem sortit a donar una volteta per aquí. A l'altre refugi. Espera que es faci fosc. Bona nit! Ha estat plovent tota la nit. Ha sigut una nit de llamps i trons, de moltes interrupcions. Ha sigut durillo. I ara no anem al refugi. Tenen un problema amb les plaques i estem a les fosques. I agafa la llanterna, que la tornarem. Adéu, habitació! Adéu. Adéu, habitació. Són les 9, ja estem en marxa. Aquí s'esmorza molt d'hora, de 6 a 8, perquè la gent comença caminades. Nosaltres avui no ho farem, perquè ha estat plovent tota la nit i pinta fatal. Així que fem camí de baixada. Som-hi, va! Som-hi! Adéu, adéu! Baixar amb les motxilles té el seu què, Però clar, havíem de portar roba d'ahir estiu i d'avui gairebé tardor, perquè ha canviat molt el temps. Així que anem carregats. Això, sacs, els llençols a sota... Però bé, ja està, ja hem arribat. Heu arribat al pont! Avui baixa més aigua, Què, hi és el cotxe o no? Hi és el cotxe o no? I aquí tenim el nostre Nissan X-Trail, que ens ha estat esperant tota la nit. Doncs ens acomiadem des del Telecadira de Vallter. I fins aquí aquesta aventura. Adéu! Adéu!